L'Ajuntament de Sueca continua reclamant responsabilitat a l'hora d'anar a comprar. Respectem els aforaments i horaris que cada comerç ha establit pel bé de totes i tots. Evitem comprar en família i amb xiquets o xiquetes. No portem tampoc a gent major o persones de risc. Usem guants amb els productes peribles. Respectem la distància mínima d'1 metre entre persones. Si és possible, paguem amb targeta de crèdit i evitem fer ús de paper moneda. No cal comprar de manera compulsiva. El mercat central, la plaça, les botigues d'ultramarins i supermercats obrin tots els dies laborables. L'Ajuntament de Sueca, en la mesura de les seues possibilitats, anirà afegint en les seues xarxes socials les indicacions de tots els comerços locals que vulguin informar sobre la seva activitat a la ciutadania.